Emergència social vol dir que hi ha situacions de vulnerabilitat o de desprotecció o exclusió d'algunes persones que fan necessària i urgent una resposta social. Però, per sort, la informació va brollant, les entitats més compromeses ho van denunciant, l'administració local no té més remei que reconèixer-ho i tots ens hauríem de proposar de passar a l'acció i no quedar-nos només en el diagnòstic de les paraules. Sembrava amore mai.